parlar de dos llibres que han fet dos veïns d'Ibi ja coneguts d'esta casa. Vaig a presentar-los, bueno, no fa falta presentar, són els Rolling Bessons, els germans Asensi, que tenen... Benvinguts, eh? Gràcies, Rubén. Un gran abanico d'activitats. Canten, escriuen, fan moltíssimes coses. Però ara veniu a presentar-nos, a parlar-nos de dos llibres. Uno que parla, que diu, te'n recordes? Que és una espècie de col·lecció, no? de moments molt importants d'Ibi. Moments, per exemple, que va recibir la visita de gent molt famosa, com el Príncipe, jugadors de futbol, los payasos de la tele, i després un altre llibre que ara ens explicaran què tenen que veure ells en Queen. Perquè este és el Queen, el milagro de Freddie Mercury, que el van presentar no fa molt, en Barcelona va ser? Així no és. En Barcelona, en una convenció. Però on comencem? Per te'n recordes? Per exemple. Col·leccionant moments en Ibi. Contem-nos un poquet, a veure, com se vos ocorris fer este llibre. Per què? Abans de tot, donar-vos les gràcies a tu i al teu equip tècnic per obrir-nos les portes de TVA i parlar també... Estan sempre obertes per vosaltres. Gràcies, que parlar de cultura. Àngel i jo, que som periodistes, sempre pensem que a vegades hem d'assaborir. Hem de ser conscients de les coses que ens passen al nostre voltant i sobretot en la societat. I per això hem pensat en este llibre, te'n recordes, col·leccionant moments d'Ibi, que és com un ventall, com un aparador, com xicotetes dosis de fets històrics que han passat a Ibi. Recordem que Ibi és un municipi de 23.400 habitants que no és normal que acudisquen grans personalitats, però sí que és ben cert que intentem reflectir-ho en este llibre. Per tant, nosaltres hem pensat que, tot i que el progrés és necessari, evidentment, i els avanços tecnològics, per descomptat, fan que la vida siga millor, però a vegades hem d'assaborir, com diem, hem de tindre el gust de recordar les coses que també ens han format com a poble. A este llibre, per exemple, repleguem l'avinguda del que era en el seu moment Príncep Felip. Ahí estem en una instantània de quan va arribar Butragueño. L'arribada de Butragueño, jugador del Real Madrid, Àngel, què ens ha comentat la gent d'eixa arribada? I per què va estar en Ibi? Què va vindre a fer Butragueño a Ibi? Va ser l'estiu de l'any 1988 i tot va ser perquè venia a signar un contracte amb una empresa molt coneguda de joguets per a fer un futbolín, per a promocionar-lo. Però es va fer tan rebombori en el poble, va haver tant, que fins i tot el van traslladar en helicòpter al camp de futbol per a jugar amb adolescents o amb xiquets i amb joves. Va dir que anava en helicòpter. Sí, sí, sí. Sí. I de fet, a Ibi sempre es diu que darrere de l'helicòpter que anunciava el Tulipán, el segon més helicòpter més conegut va ser el del dia de Butragueño. N'hi ha molta gent que no se'n recorda del Tulipán, perquè jo veig, n'hi ha molta gent joveneta que es diu que el Tulipán venia en helicòpter. I l'empresa Juguetes Chicos va ser la que va portar a Butragueño i Butragueño també va tindre una rebuda oficial, un dinar... Institucional. I després va jugar amb... Eixa empresa esponsoritzava uns jugadors i ahir els tenim a gust d'ells. Era l'any 1988 i és una cosa que ha marcat molt al poble d'Ibi. I dins del llibre vegem la fotografia de Butragueño en el futbolín, no? I l'empresa... Exactament. I venia de ser una estrella, i de fet Butragueño era una estrella mundial en aquest moment. Este moment també crec que és molt important, si no m'equivoque, el que està ahí és el príncep, bueno, l'actual rei d'Espanya, no? És l'actual Felip VI, que en aquest moment era príncep, i si ho veiem, destaquem nosaltres intentem recopilar fets històrics que agermanen, que fan poble, que és una expressió que ens agrada molt. I si veiem els balcons, estan al màxim, la plaça està de gom a gom, no cap agulla, i aquest dia va haver una frase molt coneguda, i és que deia, he vist el príncep. I la veritat és que va ser, això és la plaça de l'església, també aquest dia el rei, en aquest moment príncep, va visitar també a Ihu, va visitar l'Associació de Fabricants de Joguets... De quin any estem parlant? 1995. Ell tenia un viatge oficial a la Comunitat Valenciana i dins d'aquest viatge, evidentment, va passar per Ibi, perquè també tenia records de quan venia el seu pare, quan encara no era rei, i va ser una visita que va fer i, com bé ha dit Àngel abans, va visitar a Ihu, va estar present també en la societat civil d'Ibi, va estar també present en el Museu del Joguet, en definitiva, i en altres actes, però en definitiva una visita que evidentment encara recordo. Hi havia molta gent, jo estava veient la foto anterior que la plaça estava completament plena de gent.
Així en estratges típics també de les... Sí, va haver una exhibició de ball, es van ballar balls folklòrics. És la fotografia? Mira, esta és quan es feia el, en el carrer, en el, la festa de Sant Blai, crec que és el carrer del Ravalet, la festa de Sant Blai, i per exemple es feia biga ensabonada per anar pel pollastre o el conill o el que fora. I això ja, òbviament, en aquest carrer ja no es fa molt paregut a Sant Pasqual, però en aquest carrer ja no es fa. I el que destaca jo d'aquesta fotografia, a part de la nostàlgia que desprèn, és perquè intentant pujar un per un. Si no podien, quan ja veien que ningú s'emportava el pollastre o el conill, dient, vinga va, podeu anar fent uns damunt d'altres, i ahir és quan al final els joves es posaran uns damunt dels altres a veure si aconseguien aquest dia menjar carn, que no era poc. És el castell de Mores Cristians? No. Quasi, Rubén. Quasi. Quasi. A veure... És l'any 1952, quan a Ibi es feien falles en el carrer Sant Josep. Ostres, una falla. Falla. Jo, quan l'he vist la foto, jo dic, a veure si és en els orígens del castell de Mores Cristians el feien així en el xicotet o podria alguna cosa. Podria ser. Era una bona teoria. És una bona teoria. De fet, semblava un castellet. I això és de l'any 1952 i també està en els textos escrits en valencià també, i ara el més paregut a això és quan es crema, el taller ocupacional fa les seues pròpies falles i les cremen. I això també intentem fer nosaltres, un poc un recull de com es feia al principi i com es fan les coses, la seva evolució. Esta fotografia, Fidemiron, saludant a, jo suposo que ja sea la reina, no? Sí, la reina de Pici, ja reina, no seria princesa encara, perquè el llibre el teniu estructurat en diversos apartats. Persones que han anat a Ibi, moments importants com la festa, festes que no es fan, o personatges il·lustres importants que estan portant el nom d'Ibi per molts llocs. No? Sí, nosaltres considerem o partim de la idea de que a Ibi som tots iguals. Vull dir, pertanyem a una comunitat que es diu Ibi i som tots iguals. I en aquest cas, en la foto que hem vist abans, estava Fidemiron, que és una persona... No sé, hi ha pocs qualificatius que li puguen donar tanta raó a Fidemiron. És extraordinària. Mm. I Fidemiron és una persona que sempre que va per ahí ho diu, jo soc d'Ibi, no diu soc d'Alacant, no, diu jo soc d'Ibi, per agermanar també. I de fet, ahí està donant-li la mà a la reina. La reina, algunes voltes Fide ens ha dit que li ha adquirat per telèfon i li diu, hola Fide, la xica d'Ibi, feliz cumpleaños. Vull dir que tenen, és bo que tenen, evidentment tenen relació entre les dos, però sobretot el que destaquem és que Fidemiron té una qualitat humana extraordinària. I sempre on va, com és vicepresidenta de l'Associació de Malalties Rares, nosaltres preferim dir-li poc freqüents, però sempre on va, encara que siga parlant amb el taxista, sempre diu que és d'Ibi. I tenim el plaer que ella l'hem entrevistada per a este llibre. Sí, és un exemple de superació absoluta. Hi ha diverses entrevistes, està Fide i Rubén Plaza. Sí, Rubén Plaza, el ciclista que d'Ibi, que ha guanyat una etapa al Tour de França i dos a la Volta a Espanya, entre d'altres, i també quan ell s'escapa en alguna carrera, tot Ibi està pendent, mira, ahir el veiem, està pendent de quin resultat i com acabarà. I també és un xic, ell ens en comentava en l'entrevista del llibre, que sí, que on va l'equip en el que participa o la resta de companys, sempre els diu que Ibi era una indústria juguetera, ara ja més diversificada, però que també hi havia molta indústria dedicada al gelat, al joguet, i la veritat és que és un plaer que Ibi, i nosaltres una de la intenció del llibre és eixa, una de les intencions, és que no oblidem les coses que tenim. A Ibi com a poble, o es pot aplicar això a qualsevol poble o a qualsevol comarca, que si ens enjuntem sempre sumarem més. Clar que sí. Si tots junts sempre arribem a més puestos. Igual que la imatge d'Ibi o el nom d'Ibi arriba a molts llocs, com Steve Jenner ara mateix, sí que va arribar fins al Vaticano. I què va arribar fins al Vaticano? La imatge de la patrona d'Ibi, no? Correcte. La Mare de Déu dels Desemparats van anar, crec que era els 250 anys de la seva coronació, o 75 de la vinguda d'Ibi, però el que està clar és que li van portar una rèplica de la Mare de Déu d'Ibi i la van portar al Vaticano per ensenyar-li-la al papa en aquest moment, que era Juan Pablo II, i l'hem replegat en aquest moment perquè, claro, era el cap d'estat, el cap d'un estat, en aquest cas el Vaticano, rebia una delegació arribada dels d'Ibi. I de fet els d'Ibi també van aportar un camió o un tràiler molt, molt gran, ple de joguets per xiquets amb problemes o amb xiquets amb pocs recursos en aquest mateix viatge. Estic mirant ara mateix una fotografia d'un moment també, jo crec que seria molt important, Los payasos de la tele en Ibi.
Quan van anar i per què van anar els pallassos de la tele ahir? Això va ser l'any 1982. Pocs mesos abans s'havia inaugurat una glorieta en memòria de Fofó, quan va morir. I aprofitant que unes setmanes després ells havien d'anar a fer una funció de circ a Ibi, van passar per la glorieta i com si diguem van fer la inauguració. O almenys ells estaven allí. Sí, com un acte emotiu, la inauguració ja s'havia fet, però és com acte emotiu volien estar presents en eixe monument. Exactament. I dona la casualitat de que va ser un 28 de desembre. Clar, perquè sí veig els enfarinats. I es van ajuntar amb els enfarinats. Per tant, eixe dia va ser, si ja costava una cosa, perquè els enfarinats només són una volta a l'any, damunt amb els pallassos de la tele. Va ser una trobada... Una coincidència molt divertida, no? Perquè, a veure, els pallassos, els enfarinats, no deixen de tindre un marc divertit, sí, darrere, sí. De risa... Diuen que el dinar que van fer de germanor i tal va ser molt, molt divertit. I per la nit els pallassos de la tele feien un circ a Ibi. Vull dir que va ser un dia de rebombori al nostre poble, clar. I a moltes de les persones que hem preguntat tots saben eixe dia on estaven. Igual que el dia de Butragueño, igual que el dia de la visita de Felip VI, tots saben on estaven perquè és una cosa, una efemèride, que se n'és del que és comú, clar, i habitual. Són dies que han marcat, no? Han marcat molt a la gent. Igual que així el dia en què... Aquesta fotografia, explica-me-la. Eixa és quan es va posar la imatge de... En 1982, quan van portar la imatge de la patrona, la Mare de Déu dels Desemparats, i la van col·locar en la plaça de l'Església. Era un dia que la societat d'Ibi, la societat festera, la societat civil, la societat política, estava molt unida, o pensem que estava molt unida, perquè era una manera de donar-li una identificació al poble. I clar, i el monument tenia a la Mare de Déu que protegia a un moro i a un cristià. Correcte. Per tant, tots som fills de la Mare de Déu, era la representació. De fet, no cal oblidar que la Mare de Déu dels Desemparats és a qui se li ofereixen les festes de moros o cristians d'Ibi. Efectivament, i jo que pensava que aquesta imatge portava molts anys, i he estat des del 80... Recorda-te'n del Mundial 82 i el Naranjito, la Mare de Déu també. Per ahí va. La Mare de Déu va arribar a Ibi i el Naranjito va arribar a Espanya, no? Fotos molt curioses com aquestes de la nevà. No, hi ha una fotografia, si alguna companyera teua la pot posar, per favor. Arrepleguem nevades i riuades. Sí, he vist una, sí, l'he vista. Jo dic, ahir s'ha deixat aigua el grifo obert, perquè no entenc jo aquesta quantitat d'aigua. Més que aixeta el dipòsit. Van caure en l'any 86, per exemple, una va ser que varen caure 186 litres a Ibi. Per metre quadrat. I això és al costat del poliesportiu, en el barri de la Sagrada Família, i ahir pot haver perfectament més d'un metre, metre i mig d'aigua pel carrer. Ens han contat anècdotes també. Evidentment, no n'hi havia la suficient capacitat per anar xuplant l'aigua, i l'aigua, com ho podem veure, estava descontrolada. Ens han comentat també que persones que vivien per aquestes cases, per aquests pisos, van fer forats en sa casa perquè l'aigua eixquera. És a dir, com si tu estàs en el teu menjador i fas un gran forat per anar-te en aigua. Això va ser el 1986 i afortunadament aquesta barbaritat d'aigua no som conscients, o almenys del que som conscients, no s'ha tornat a repetir. Però sí, va ser riuades del 86, també van haver riuades fortes en els anys 70. En definitiva, es tracta un poc de replegar moments que també unien el poble. Ahir feia falta molta mà de veïns ajudant a traure l'aigua, a veure com poden ajudar a ser familiars. Això, la veritat és que a voltes la natura, si no la cuidem, és un boomerang i pot afectar-nos d'aquestes maneres. I de fet, en eixa mateixa riuada, pocs dies després, com a repleguem el llibre, el que era president de la Generalitat Valenciana d'aquell moment, Joan Lerma, va visitar Ibi en primera persona, només per eixa riuada, per la problemàtica que va causar. És que mirant eixa imatge, les conseqüències no serien més graves perquè no... de milagre. Sí. Això és molt comentat ahir i encara, i és el que volem, que ser conscients de les coses que hem patit o de les coses de les que hem disfrutat. Doncs m'agrada molt este llibre, perquè estic veient així hasta Butragueño, Vicente del Bosque, però hi ha passat moltíssima gent. Ángel Nieto és una de les persones que potser siguin de les més destacades que han vingut. Karpov, que ha sigut més de 10 voltes campió del món d'escacs i va estar allí.
Bueno, no desvelem més noms perquè així... Perdona, mira, Rubén, anem a desvelar estos dos ciclistes que són Divi. A l'esquerra vem a Jorge Peleteiro. Jorge Peleteiro va... Jugador de futbol. Jugador de futbol adaptat. Ell va ser, de futbol 7 sembla que és, no? Ell va ser, és l'únic, o almenys que coneixem, l'única persona Divi que té una medalla olímpica. En aquest cas, en concret, medalla de bronze en els Jocs Paralímpics de futbol. I a la dreta és Vidal, Juan Antonio també, Vidal, ciclista. Que també és ciclista i el va acompanyar durant l'expedició, crec que és Atlanta 96, no, Àngel? Sí, va participar el Juan Antonio Vidal en un tàndem de ciclisme adaptat. És a dir, i aquestes dues persones han estat en Olimpiades i són Divi. I són coses que no hem d'oblidar mai. I pues, gràcies a vosaltres pertanyen ja al record de molts, de molta gent que compre o es faig en un d'aquests llibres. Gràcies. L'hem fet, te'n recordes, col·leccionant moments Divi, o t'acordes, col·leccionant moments Divi, està en bilingüe, i això és el que en valencià i en castellà, i el que intentem és això, que a partir d'una foto, d'un text, la gent recorda i al final se'n va la memòria on estaven aquell dia, què estaven fent o amb la persona que estaven i al final és tot reactivar coses que pareix que per la voràgine en la que vivim a dia d'avui no recordem ni el que va passar fa un any, ja no 40. I això ajuda, el dia que va venir el principi on estava jo, el dia de l'arribar on em va pillar a mi? I ahí apareixen pares, iaios, tios, edificis, vivendes... Recordes persones que ja no estan i te'n recordes, mira, estàvem en... encara no sé qui, que encara tenia, vivia al pis d'allà no, i, mare meva, la tia no sé qui. Jo record, jo sí, molt, molt, molt. Sí. Som conscients de que hem d'intentar no... Que no es perden les coses. Que no s'obliden. I això ajuda a que quede en la memòria, perquè si ja està imprès en un llibre, els llibres no desapareixen i són molt importants. I Queen? Queen, conteu-me a veure quina relació teniu vosaltres amb Queen. Has anat a veure la pel·lícula? Pues mira, volia anar este cap de setmana passat, però em va dir a mi, jo ja l'ha vist i dic, pues anem jo. A la pròxima. A moltes d'aquestes coses passen. Així que estic buscant una altra fecha per poder anar jo soles. Hem tingut la sort, Àngel i jo, de fer, no, ja no parla de la pel·lícula, sinó d'este llibre que tenim així davant. Queen, el milagro de Freddie Mercury, es tracta de 40, és un llibre que replega 40 articles periodístics escrits per Àngel i per mi a prop del grup. Un poc la seva intrahistòria, aspectes personals, però sempre amb molta reserva en aspectes molt privats, perquè nosaltres considerem que l'artista és l'artista i cadascú en sa casa fa el que considera oportú. Però sí que hi ha moments donats que sí que ajuden a entendre la importància d'un artista. I este llibre l'hem presentat en el Queen Day, que és una convenció que se celebra a les principals capitals d'Europa, i nosaltres vam estar presents a Barcelona presentant aquest llibre que tenim ahí en pantalla. És un llibre molt respectuós, no entrem en la vida privada de cap dels seus membres, ni la de Freddie Mercury, cap. Contem històries de superació, intrahistòries dins del grup, els difícils moments que ells aprofiten per a fer-se forts, quan actuen i no hi ha molta gent en el públic, però no se'n venen avall, sinó aquest afany de superació i tal, d'un grup que va començar tocant i ells regalaven el suc de taronja i les rosetes, a acabar sent actuant en estadis. Per exemple, una anècdota, ells als 80 van canviar d'estudi per a gravar, i hi havia un home que es va arriscar i li va anar bé i va pillar una antiga estació elèctrica i la va convertir en un estudi de gravació. I li va dir, vaig a portar a Queen, que ja tenia nom al principi dels 80. I l'home, que li diuen en París que era de cognom John Giovanni o alguna cosa així, tenia per allí un xic per a tot, un xic que no cobrava, però que estava allí... Però que li feia il·lusió... Que li feia il·lusió conèixer la gent, i era el tio de John Bon Jovi. Entonces Bon Jovi, com si diguérem, era uno de tants que estaven per allí en l'estudi i ajudava a fer cosetes. I per tant, imagina't en aquest moment que si Bon Jovi haguera sigut molt conegut i en aquest disc en concret, per exemple, ells van gravar, Queen van gravar amb David Bowie, imagina't si haguessin fet el triplet eixe de Queen més David Bowie més Bon Jovi. Doncs anem a anècdotes d'eixa manera, o que Freddie Mercury un dia estava a sa casa i va dir, va contactar amb un interiorista molt prestigiós i li va dir, jo a ma casa, que la tinc al centre de Londres, li vull donar un toc Freddie Mercury. I aquell li va dir, molt bé, i quan estava allí li va dir, puc portar-te un amic que vol veure com està quedant-se la casa? Va dir, clar que sí, el pos dur. I va ser Dustin Hoffman, l'actor. Vull dir que entre eixe molt... Eixa barreja... Un món tan elevat
també es produeixen anècdotes molt humanes entre uns i altres. Okay. I com coneixeu vosaltres aquestes anècdotes? Com arribeu a elles? Hem estudiat molt biografies sobre el grup, coneixem sobre Freddie Mercury. Que ha estat en contacte amb el grup. Sí. Sense anar més lluny, en la convenció hi havia un músic que va ser baixista oficial de Queen. La banda clàssica són aquestes quatre persones i durant un temps un d'aquests baixistes va formar part del grup i no de l'època que més. I nosaltres vam estar parlant també amb ell, també ens contava algunes anècdotes sobre com eren... El vàrem entrevistar, ens contava com eren cada un i tal, i anem llegint, aprenent, escoltant, investigant, i a la fi fas un llibre que sobretot per això, perquè no s'oblida. I aquest llibre el teníem nosaltres pensat molt abans. L'any passat, de fet, ja vàrem fer un primer llibre de Queen abans del boom actual. I ja no en queden cap. I seguim ahí. I, per exemple, una de les coses més boniques és que Freddie Mercury, abans de tocar en Queen, tenia un grup i estava tocant el micròfon, un micròfon sencer, en tot el peu, sencer. I dona la casualitat que se li va esclar la meitat del micro. I l'home, de compte, reballar-ho tot, va dir, pues en queden la meitat del micro, i a partir d'ahir és tan coneguda la imatge de Freddie Mercury amb només la meitat del micròfon, que l'aguanta en les dues mans i li sobra un poquet, però no arriba bé, no arriba al peu, en terra. Per exemple, contem anècdotes així i anem arreplegant, i vivències de gent, dels concerts, coses així. Us ha agradat molt la música de Queen a vosaltres? Sí, sempre. Sí, tota la música en general, però Queen sempre... ens han agradat molt. Que tenien molt de talent artístic, compositiu i executor. Ells tenien, pensem, el talent per a fer les tres coses. En aquesta convenció que vau estar en Barcelona vau presentar el llibre. Sí, correcte. Ahí suposo que hi hauria gent molt, no sé si la paraula és fan, molt amant del món Queen. Què vos diuen? L'han pogut llegir? Què vos van dir? Em pareix molt bona pregunta, perquè allí, evidentment, hi ha gent que se'l va comprar, li'l vam signar, i era una convenció de... Nosaltres pensem que al món hi ha dos grans fundacions que lluiten contra la sida. Almenys consiguérem l'iceberg de les més conegudes. I una és la de Mercury Trust Phoenix i una és la de Magic Johnson, el jugador de bàsquet. I aquesta estava en la fundació de Freddie Mercury. Estaven totes les entrades exaurides, és a dir, no podia entrar ningú més. Més de 300 persones allí dins i un gran ambient de respecte. No només eren admiradors, sí, en el sentit que li era la música, sinó pares amb els fills, algun xiquet de 10 anys, per exemple, vull dir, era gent molt educada i gent amb un nivell que eren conscients de que són unes coses que passen i tu les disfrutes a la teua manera. I també va haver tres bandes, tres grups, que fem versions així en atribut. Estava molt ben organitzat i un dels actes, però d'alguna manera, era que nosaltres presentàrem el llibre i ho vam fer damunt de l'escenari on actuaven. I hi havia molt de respecte, mentre en la nostra intervenció no parlava ningú. Un silenci, la gent molt, molt educada, molt correcta i molt respectuosa amb la vida de Freddie Mercury i amb la trajectòria musical del grup. Una d'aquestes coses que fa goig, dir, vaig d'ací allí, però tornaria a anar per com es tracten, per l'ambient. I molt bé, molt bé, molt bé. I clar, nosaltres a l'anunciar mitjançant la fundació i qui ho organitzava que nosaltres anem a presentar el llibre, evidentment hi havia gent que estava interessada i es contaven, sí. Bessons, per fi vos conec. Doncs, i nosaltres vinga allà a dir, nosaltres venim d'Alacant, venim Divi i tal, encantat de conèixer-vos. Nosaltres venim Divi. Divi, Alacant. Vosaltres també teniu que formar part del llibre este, eh? Bueno. Els Bessons Ascensi, els Rolling Bessons també porten el nom d'Ivi per tot arreu, no? Sí, ens agrada molt dir que som Divi. Ja ho saps, Rubén. Ens agrada dir que som Divi, que som del Reclot, d'ací. Ens agrada dir molt... Jo trobo molta, a part de que la meva dona i la meva part de la meva família és d'Alcoi, a mi m'agrada molt identificar-me amb Alcoi, amb Castalla, amb Bonil. Al col·legi, a Tibi, Pen Àguila. Molt. Si venim, vivim en una zona que... Som unes comarques que són, bueno, espectaculars. Vivim en comarques que els problemes els arreglem en una bona dinar. Clar, o en un bon sopar. S'ha acabat. O en un esmorzar d'estos... Això és una esmorzarena. De pericana, de tomàquet en conserva, del gallet d'oli... De rinyoners de masero... De tot això. De cansalà entreverà. Així és com ho arreglem. Els d'ací... Que boig, m'està entrant així una fan que pa què... Tu eres mig cuiner, eh? Tu tres quarts cuiner, eh? Jo aparente una cosa i soc una altra, eh? Deixem-ho ahí.
Esteu preparats ja per les festes d'hivern, que estan a punt de començar en Ibi? Sí, ja estem... Jo sé que també vos agrada molt i que vosaltres heu publicat moltíssimes coses, ja heu escrit molt sobre aquestes festes. Enguany dirigirem la, revista número 15 de, bueno, del llibre oficial de les festes d'hivern. Tots des del primer dia vam tindre la sort de poder-la fundar i ahí seguim. I és un tros del coret, les festes d'hivern. Dili Tirisiti, dili Fachos, Donil, dili la processó de les atxes de Penàguila, digues-li festes d'hivern, la qüestió és tindre moments bons i que identifiquen i que en la terra que t'ha vist nàixer. Clar que sí, tenia que portar-los en orgull i cuidar-los per a que no canvin, per a que no mos es canvin. Des de poquet tenim, com tu has dit, la cabalgata del Coi, aquesta gran diosa que tenim, els enfarinats d'Ibi, bueno, una festa que ja està arribant, jo crec que a tots els llocs de, del món. Sí. Gràcies als mitjans de comunicació que fan i les redes socials que fan que una cosa que està passant així en menys de 2 minuts estiga, per exemple, en Nova York, i puguen disfrutar tots d'aquestes festes tan boniques que tenim. Bueno, doncs anem a conèixer un poc més d'aquesta programació, de tots els actes que n'hi han preparats en Ibi per a aquestes festes, perquè anem a parlar amb el regidor d'ací un momentet i que ens conte pues, tot això de la festa d'hivern, què consistís, quins actes tenim, el tema dels enfarinats i tot. Sinó que no deixem Ibi, continuem parlant d'Ibi. Molt bé, gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies als dos per estar ací, un plaer. Gràcies, com sempre, Rubén, per la teva amabilitat, a l'equip tècnic i a esta casa TVA per obrir-nos les portes. Un plaer. Esteu sempre obertes per qualsevol llibre que poseu i si voleu vindre una altra dia a cantar i a tocar, ací teniu les portes obertes. I a veure si algun dia hasta veniu a cuinar, quan se vos dona bé o què? Cantarem, ei, cantarem. Cantarem. Cantarem i lo de cuinar pot ser un repte, eh? Pot ser un sí, repte. Vols dir? Sí, home, sí. Bueno, pues, encara que siga 2 ous fregits. Escolta, que el món dels ous fregits és complicat, eh? No és complicat. L'ho dit, algo m'ha caigut, no passa res. Gràcies per estar ací, un plaer. Ens veiem. Vostès, no se'n vagin, que anem a parlar de les festes d'hivern d'Ibi, que han començat ja. I, bueno, tenim moltes coses que contar-les d'aquestes festes que són meravelloses.